Bon dia, avui estem aquí a Antigua i anem a visitar el poble. Tenim una mica de dia de descans, així que sortirem a fer una volta, visitar per aquí i demà seguirem amb l'itinerari. Estàvem visitant la plaça i mireu què hi ha allà. Estan fent una espècie de ball o alguna cosa. Doncs res, el show aquest creiem que és d'una festa de 15 anys o de graduació de l'escola. I ara hem mirat a l'església aquesta, però val 35 quetzales, que són com 3,60 € per entrar aquí, així que no entrarem. Ja n'hem vist moltes i ara estem anant a una de les atraccions principals d'aquí d'Antigua, que és l'arc aquest amb les vistes al volcà darrere. I aquí tenim la festa que estan movent-se cap allà també. Ara preguntarem qui és i anarem a fer alguna foto aquí a l'arc. I aquí tenim l'arc aquest, això és una de les principals atraccions d'aquí, i és que et pots fer la foto amb el volcà de l'Agua, que és aquest aquí davant. El que passa que ara està ennuvolat, així que intentarem tornar més tard i intentarem fer la foto. Ara anem a passejar una estona més. Ara estem aquí a la plaça principal, creiem, i està ple de gent. No sé què fent, crec que com és festiu avui, tothom està per aquí. Ara estàvem sentats aquí a la plaça descansant una estona i hem vist que han obert l'església, així que ens anem a veure la part dintre, a veure si em deixen filmar perquè veig que hi ha gent a la porta, però us ensenyo. Doncs ara estem sortint d'aquí de la catedral de Sant José i és que aquesta catedral la van construir els espanyols poc després de que moguessin la capital aquí a Antigua, que això va ser el 1543, i després de 140 anys van acabar de construir la catedral i estava formada per 5 naus, 18 capilles i un dels domos més grans d'aquí de tota Amèrica. El que no els hi va durar gaire, ja que 100 anys més tard, sobre el 1773, va haver un gran terratrèmol i quasi tota la catedral es va enfonsar, es va quedar en ruïnes, i llavors la nau aquesta que hem vist aquí va quedar mig de peu i llavors la van restaurar i han construït la nova catedral aquí, i és per això que està així rara, ja que és un passadís sencer i després té un passadís central on estan totes les cadires i després hi ha un passadís lateral que no té gaire res. Ara ens anirem aquí darrere i intentarem veure les ruïnes. Ara hi ha un desfile aquí o alguna cosa, a veure si el podem gravar una mica. Doncs ara acabem de tornar aquí davant de la catedral i és que ens han dit que ara sortia la processó i llavors ara estem aquí esperant a que surtin i és per això que ha arribat la banda aquesta que estava tocant abans, ara està allà i suposo que tocaran també. Mireu.
I ara, després de veure la processó, sí que anem a veure la part de darrere de l'església. Aquí està l'entrada. Doncs ara acabem d'entrar a les ruïnes de la part de darrere de la catedral. Tot això és el que va quedar després del terratrèmol i mireu com està, és enorme. Mira, aquí hi ha una imatge de com era la catedral de gran. Mireu, doncs aquí tenim un dibuix de com era la catedral abans, era enorme i la part que queda és la façana i tota aquesta nau d'aquí i tot això és el que estem visitant ara, que és el que ha quedat destruït. Mireu, aquí darrere tenim l'altar i allà davant està la façana. La veritat és que l'església era gegant, però sembla ser que els hi van caure totes les cúpules. Veieu? I ara aquí tenim una altra cripta. Anem a veure aquí dintre. Doncs això d'aquí són crematoris i és per cremar la gent que tenia malalties contagioses i els cremaven perquè no creessin epidèmies. Doncs res, ja hem sortit d'aquí de visitar les ruïnes, ara se'ns ha posat a ploure, així que aprofitarem a anar cap a l'hotel i a dinar, que ja és hora, perquè són les 4 de la tarda. I el dinar ja està preparat, mireu. Tenim pasta amb verdures i de segon ou ferrat. Doncs ara que hem de sortir a donar una volta i ha deixat de ploure, ens han dit que hi ha uns concerts a la plaça principal, sí que estem caminant cap allà. Ara que hem de deixar l'arc per aquí darrere, no sé si es veu, i anem a veure què hi ha per allà. Ja se sent alguna cosa. Doncs ja estem arribant a la plaça, ja es veu el concert allà, però creiem que encara estan fent el soundcheck. Està ple de botigues. Ja està el concert. Sembla que això ja comença, després de mitja hora esperant.